Què fas? Que no, a veure, has de treure la tapa. Pitja, treu, treu. Així. Ah, sí. Bueno, reportatge del papa. Com estàs? Oi! No, besitos, no! Mira un d'allí, que em sembla que vas deixar allà a prop fèria.
¡Gaby! ¡Ya va! ¡Venga, va! ¡Corre, que te será! Prou de manies, que és aquí on ha de dormir. La primera nit també es podrà quedar tu i jo. Però què dius tu ara? I què fa, tal que l'aire s'ha de renovar? No, vist que no ho facis. Sí, obrirem i oranjarem l'habitació, eh? Escamparem les manies del capdavall, fem fer la fresca i la funció del carrer i així podem veure el nostre pis, eh? No m'hi vaig amb por. Tu sí, ara sí, de cop i volta. No m'ho crec, aquí no cal forçar les coses. Ah, vine. No. Vine, ja veure el nostre pis. Però com pot? Però és que ja podem dir que aquest pis és que nostre. Deixa-ho estar, per favor. Hem anat de pa i senyal i el banc hi està d'acord. Ja basta. Només falta concretar l'hora amb el notari. Però què se te'n dona? Però és el nostre pis, mira, gran, ben repartit i amb una claror que enlluerna. Estàs fent mal. És el que necessitàvem. No s'ha de donar amb el pis. Torna acollidor, ja no. Torna adequat. Obre! Et trobes bé? Bé. Pot ser millor que tu. Després hi truco i lligo caps, eh? Que hi hagi papers pel mig, ja saps que aquestes coses s'han d'arreglar quan abans millor, perquè si no, què fas? Què et sembla? Però si és la roba del nen. Sí, per això la té. Però i que no està bé aquí? T'he dit que ja basta, prou. Però prou de què? Què tens? Que tens? Sí, és la roba del nen i l'estàs ficant. Això són bosses d'escombraria d'una vida gegant. No n'hi havia vint mai en aquesta casa, en aquestes bosses. Que per què la trec? Qui farà aquí? Que la vols col·leccionar? Dius? Vendran a cercar-la. Anirà a parar persones, la gent necessitada. Donar-la? Però com vols dir donar-la? Però com se t'acut? I el nen? Que ha d'anar a despullar-la? És que has decidit fer una renovació total del seu vestuari. Però si és nova aquesta nova, mira. Mira, gairebé sola. No m'ho facis, no m'ho facis això. Per què? Mira. Tu i jo està molt malament, però s'ha de, no diré acceptar de cap manera. Però acceptar què? No, és que no m'explico. Tenc el cap. Acceptar-me, ara admetre-ho. Admetre-ho, suposo que sí. Què tens? Hem de procurar reprimir les nostres esperances. No ens poden refiar de cap mena d'esperança. Però per què parles? Si no hi ha motiu per parlar amb aquest to. No hi ha esperança ni per tu ni per mi. Ho hem d'admetre. Vine. Vine. El nen és mort, mort, mort. Que volava pel mig d'una galàxia. Ah, sí? I de sobte, patapam, una pluja de meteorits. Que guai! Jo només que me menjava amb el rellotge. No és igual, ja el trobarem. Fins i seràs plorador. De galàxies! I tindré un cas de meteorits! Molt bé, molt bé. Però ara fos viu, arribaràs tard al poble.
desapareguessis. Què passaria si un dia desaparegués? No te'n riguis. És que no vull desaparèixer, només vull canviar de pis. Ets idiota. No te'n temps de res. Però què passa? Estic embarassada. Si no se m'acudes, és el que va passar, no? És el que... Volia recuperar la teva pell. Estàvem distrets, ens estàvem fent una besada. I no ens vàrem adonar que passava a l'altra banda de la barana. T'ho he de recordar, vols que continuï? Esclar que vull que continuïs. I no, no fa falta que m'ho recordis. Va ser la pitjor situació de la meva vida, no m'entens? Ens va cridar. Vares córrer i va caure. No diguis això ni en prova, d'acord? Va caure, t'he dit! Però què et passa? A mi? Sí, a tu, què passa? Estic desesperat. Desfeta. Potser tu no. Desesperada. No tenia esperances, és estar desesperada. Ho estic com tu, tant com tu. El nen és viu. El vam atrapar a temps i no va caure. És viu! Calla! La pitjor situació de la seva vida i també de la nostra! La pitjor, sí. No n'hi pot haver cap altra de pitjor. Podria haver passat només d'imaginar-ho, però no va passar! Però no va passar! No, no va passar! Així que deixa les coses del nen allà on són, hòstia! Fa una estona. Què? Fa una estona. Fa una estona no parlaves així. Fa una estona, perdona. Tu estaves normal. Contenta, normal! Però jo estava contenta. Sí, i no havies dit ni fet cap cosa estranya. Està passant de veritat. De sobte creus, has decidit de sobte que el nen és viu. A veure... A veure, de seguida te n'hauràs adonat. Però si de debò l'horror del que va passar, del que hauria... Hauríem. Sí, hauríem. Em deixes parlar, per favor? Si de sobte de nit et sembla veure la imatge del teu fill... Sí, et sembla. Sí, i donat que estàs embarassada... Déu, a mi també m'han vingut imatges desagradables en algun moment, però jo... Si això que et passa durant la nit continua al llarg del dia, si es produeix i es repeteix, aleshores crec que tu i jo, que tots dos hem d'anar al metge, però ràpidament. Ho dius de debò. Em fas por. No, no me'n fas, em fas... Què? Llàstima. Reacciona, crida, plora el que vulguis, però reacciona. Sí, sí que me'n fas de por. Intento escoltar, però... Mitja hora enrere, ploraves per records, procurant que jo no me n'adones. I feies el cor fort si em veies a mi a fons del cor. No. Has anat massa allà intentant mantenir el tipus. No cal mantenir res. Fa mitja hora tu eres una mare feliç. Estaves feliç. Mai no he estat feliç. I quan el nen miri, només els cretins poden ser feliços. Però valga'm Déu, que és això, un malson o què és, eh? Sí, pot ser un malson. Perquè no te'n rius de mi. Ai, Déu. Perdona, és que ja no sé el que dic. Jo hauria d'haver estat una mica més preparada. Encara que mai no estàs preparat per entendre com un fill és mort. Mira, no et vull sentir més! Però en canvi, per culpa del teu meravellós optimisme, el qual que consti, ben sovint m'aferrada... No som un home optimista. Sí, sí que ho ets. No, no, som! Som un home feliç que està agraït per la sort que ha tingut a la seva vida, el meu, per la meva feina, per tu, pel nen i per l'altre que ha de venir. Estic espantada, m'entens? Estic espantada. Espantada, reacciona! Reacciona, no m'espantis tu a mi, per favor. No. Tornaràs a la roba. Encara que si no estem amb ganes. D'alguna manera no et pensis, ja m'agradaria trobar-me com tu i no adonar-me. Sí, viure com tu sense adonar-me. Trucaré al metge. Demanaré hora i que no em facis parar. D'acord? No permetré que pateixis així, no vull que pateixis. És mort! La pedra va caure i es va perdre.
El nen va caure i es va matar. Que la pedra es va perdre. Esclar que es va perdre. La pedra, el meteorit, l'aeròbit, com es digui, no es va perdre. No es va perdre i deu estar per aquí. Mira, mira, aquí està, aquí la tens. No hi ha res aquí. Com que no hi ha res? Mira! Això sí que ja no m'he sentit, eh? Sense el nen no puc. No ho sóc. Però si a més tu comences a delirar. Però qui delira? Però què em serveix estar embarassada de quin consol? El meu consol ets tu. No. Consol tampoc, però gens estic que es porti. Pot ser una estona més i tornaràs a la repugnant que he dit. La realitat no és repugnant. I mira, potser tens raó, d'aquí una estona, eh? D'aquí uns moments, quan arribi el nostre fill, no tindràs més remei que tornar a la normalitat. Eh? Arribarà, com cada dia, però avui una mica més tard. No. Sí, arribarà i no tindràs més remei que reaccionar, eh? I potser no haurem d'anar al metge, d'acord? El nostre fill no tornarà mai. És qüestió de minuts, eh? Una estona. Res, ja veuràs. Vinga, vols una mica d'aigua? O vols millor una mica de vi? Quedo amb tu fins que arribi el nen, eh? Em quedo. Gelosia, diuen. Però aquestes coses passen. A mi també m'estima, el que passa és que amb tu té una relació especial, mira. Si aquesta criatura que ha de venir és un altre nen, val d'en Déu, però si... T'he demanat que em deixis parlar. No vols que parli. No t'estalviaré cap mena de dubte. Contaré exactament el que va passar, d'acord? Ens va mirar. Va cridar. Tu vas córrer més que jo.
Però a me em va trencar el cor, va estar un instant per obrir-ho. Una eterna mil·lèsima de segon. Sí, va ser... Calla! Calla. Havia saltat la barana, però encara no tenia por perquè no li passaria. Era amb els seus pares i el pare subsistint-ho. Però després es va deixar anar per la barana. Potser perquè la mà va relliscar, potser perquè la volia tenir lliure, perquè tu no poguessis agafar. Ja no tenies temps d'arribar. Res no el sostenia i va començar a caure. Va quedar sol en la por. Culpa d'una d'aquelles besades que li feien tant a mar. Va quedar completament sol. El meu fill, el nostre fill! Un nen sol que anava a morir. Els seus no el van deixar ni. Potser encara pensava que nosaltres, que segur que nosaltres, els seus pares. Va fer tant. Potser fins i tot va arribar a pensar que el rei tenia problemes tant de barat, que estava molt clar, i que per això... i que per això no... Però no crec que s'ha donat, que estava punt d'un. Espero que no. Així devia entendre, és que es faria molt bé. I va desaparèixer de la nostra vista, va desaparèixer de la seva vista, va cada quatre pisos més abans. Es va equivocar al balcó massa tard, però tens per veure'l. Després ja no ho recordo. Després érem a baix, amb ell agafant-lo de seguida de casa, saps? La gent que ens envoltava i els crits i les mirades. He estat a l'hospital. I van embolicar en aquella mena de bossa, com si fos un paper. Tu vas dir que el teu fill no es podria mai dins d'un tro. Quan la caixa va entrar per l'altre. Una cosa és decidir, i l'altra és trobar. Vaig inventar un número estúpid, no vaig comprar cap mena de llibre. Vaig ser una mare estèrica. Però se'm vaig sentir com... allò era com abandonar la seva definitiva desaparició. El nostre fill no hi és, mateix no hi és. I l'altre, el que ha de néixer, que em dóna un embaràs de bocs i de malestars constants, no serveix de consó. Em fa terror. No hauria de néixer ningú més. Perquè tant existeix. I és per això, però és perquè el nen es mor. Però què tens dins del cap? Quina bogeria és aquesta? Quina mena de deliri tràgic? Sí. Deliri? No ploro pel nen. Pel nen no cal. Ploro per tu. Pel nen no cal perquè és viu. És viu, el vam atrapar a temps entre tots dos, el recuperàrem. No va ser gens senzill, però jo el tenia agafat per la seva mà. Estàvem espantats, tant com ell que cridava desesperat. Tenia agafat per les dues mans i tu el volies agafar per sota els braços, per portar-lo per sobre de la barana, però no arribaves. Vas tenir un instant de serenitat. I vas canviar d'idea i et vas abocar al meu costat, em vas abocar i em vas allanollar i vas ficar les mans i tot per retirar potser. Llavors sí que arribava. I el braç agafava per sota de les aixelles i el passaves per sobre de la barana. Just després que la seva altra mà em va clavar un cop fort a la galta. Per què? Perquè tenia la seva pedra! Al capdavall ja no l'havia deixat anar, havia recuperat el seu anòdit i ja no l'havia deixat anar!
ser un espant. Va ser un espant, però un espant i prou. La nostra vida no és una tragèdia. No ho és. Així que, per favor, digue'm què passa. Digue'm què tens, per l'amor de Déu. Quina hora és? I ara què té que veure, Laura? Ara què fas tant, ara? Que no és de casa, que feia aquí tu i jo tot sol. Calma. Calma? Sí, calma. Calma, perquè... Calma, que tampoc no vol recordar això. Avui no l'havíem d'anar a buscar a l'escola, l'anaven a buscar els pares del seu amiguet aquell. Mira, jo que sé, pas som jo, però l'hem deixat ara. I ara si es vol acudir, que li convé que es distregui, que no es tanqui. Ha estat fotut. D'acord. D'acord? Ha estat fotut, però no de la manera que t'ho dic. I els nens es traumatitzen en un moment o l'altre, però els traumes eduquen. Ajuden a madurar, és així que ho diu el metge, no? Escolta, el nostre fill és a casa del seu amiguet i deu ser a punt de tornar. El nostre fill no tornarà mai, m'escoltes, no tornarà mai! Ho tinguem d'aquesta habitació, no sé què fem aquí. Jo he de treure la roba del nen. Sí. Pobre de tu com ho he fet. Mira. Estàs satisfet, eh? Al mòbil. Per què no l'hem muntat, aquest mòbil? El nen el demana, el meteorit passant entre els planetes. Vinga, va, que el muntarem entre tots dos. Vinga, hi ha tot el que es necessita, oi? Què és això? Què és això? Què és aquesta destrossa? Un accident. No, no, això no és cap accident, però si l'has tallat! Però com s'ha anat tot? No, no, no. Això no, la roba és diferent. Demà tindrem exactament igual. El nen no se n'ha d'adonar de res. Tanmateix no se n'adonarà de res. Siento así. ¿Saps que hem fet l'amor des d'aquella nit? Sí, ho saps? Fes-te el favor, Lluís, però que... S'ha anat de pressa, no era ningú. Ho vols saber qui era? Només vull que em diguis que no era ningú. Era el nen? El telèfon. Sí, el telèfon primer i després la mare del seu amiguet. I m'ha demanat que el deixés quedar-se de mi. Esclar, t'has dit que no, naturalment que no. Que sí, per què no? Mira, això que s'està bé, demà el donarà tot a l'escola i... I el nen, que hem de demanar bé, aquí era. No em toc. I ara què passa? No hi havia ningú al telèfon. Però el nen t'envia besades. Per què no t'ha demanat que li poses? Per què?
nens quan juguen s'obliden de tot. De tot, eh? Fins i tot de la seva mare. T'he dit que no van dir. Escolta, m'agradaria que per una nit no es necessiti. Això ja vol dir que està millor, que ja està pràcticament bé del tot. Esclar. Així podràs continuar enganyant-ho una estona. No vendrà avui, no vendrà demà. No vendrà mai! I no hi havia ningú a l'altra banda del telèfon! El nostre fill és mort! Mort!
Quina pudor de tancar que fa aquesta habitació, eh? I aquest llit, per què no l'has fet avui? No ho sé. No ho sé. Vinga, va, espavila't. Massa freda ni massa calenta. Per què quan poses l'aigua calenta primer surt freda?
S'està dutxant. Sí, no, no fa bona cara. No, supos que no. Hauries d'anar al ginecòleg. No, ja hi ha anat. No, no volia dir al ginecòleg. Ja has anat tu. I per què hi hauria d'anar jo? Per què hauria d'anar jo? Perquè el nen es preocupa per tu. Diu coses estranyes. Calla, entesos? Calla. Així no es pot viure, eh? Jo pensava que això només duraria uns dies. Només uns dies. I si tu tens raó? I si estic boig? Creus que no hi he pensat? Hi has pensat? Sí. I tu? Has pensat que pot ser el boig, estic aquí, té raó, senyor? Sí, d'acord, en algun moment, però de seguida no veig cap motiu per haver d'anar al psicòleg. I de per què no parlàvem amb ningú? De què tenim por? Sí que parlàvem. Com sempre, amb qui sigui, jo parlo amb tothom. Del nen també? Sí, del nen també. Em sembla que no. De què tenim por? Jo no en tinc. Tots dos. Tenim por que algú de fora vengui a donar la raó a l'altre. La tenim tots dos. Jo sí que duc el nen al psicòleg. Déu meu, però si no n'has lluit enlloc. I a l'escola. A veure, explica'm això. Una besada, baixa del cotxe, et diu adéu i es fica a l'escola. Va així la cosa, no? I si no va així? I si t'ho imagines? Jo no estic boig. De debò? Ni un dubte, en cap moment? Sí, en algun moment, però prou ja, tinc el nen. Prou, és que no sé què dir ni sé què fer, tot això, si no fos per tu. Què fa la dutxa engegada? És el nen, És el nen. És d'hora i s'està dutxant. És el nen. Sí? Es posava nerviós, ens fèiem una besada. Divagar, no ens portarà a cap banda. No, no puc. No puc, entesos? No pot ser. No puc més i el nen tampoc! No el mires! No el mires si ho passa malament. Ets la seva mare i no el mires. No pot continuar vivint davant teu com si no hi fos. L'he d'endur. No. Sí, l'he de salvar. Però si no el van, em poden salvar. No te'n vagis, per favor. Me l'enduré no gaire lluny, fins que tu et posis millor. És que no puc consentir que estigui davant teu i que tu no li facis ni cas. Penses anar-te'n de debò? Sí, el nen i jo. Penses deixar-me aquí tota sola? Anirem a viure aquí davant. El pis, l'he comprat. Fill de puta! I què volies que fes? No puc quedar tota sola embarassada. Estic perdent tot. Si te'n vas, quina solució em queda? És que jo no vull anar-me'n. El teu marit no vol anar-se'n. El nen és aquí, és al bany, s'està dutxant. La sents, la dutxa, no la sents, perquè m'ho has dit que la sents. Entra al bany, parla amb el teu fill i no me n'hauré d'anar. Per què voldria anar-me'n jo? Anirem a viure aquí davant, tots tres, tots quatre, i serem feliços, com havíem pensat. Però entra al bany i parla amb el teu fill! D'acord. D'acord, hi entraré. Qui ha de parlar? Però si no li has dit res. A la dutxa no hi veig ningú. Em sap greu, però no puc dir que hi hagi el nen, no hi ha ningú. I no puc parlar amb ell, no puc! Què fa aquesta xida engegada? Serà una cosa sentit, que ens ha escoltat i ha marxat, segur. Has sortit, però de seguida te'l porto. Espera't, Fill! Fill! Fill, no t'amaguis, fill! Fill, on t'has ficat, fill? Fill! Fill, vols veure on t'ha sortit? Se n'ha anat, ha sortit del pis. Em trobo molt malament. No sé què em passa. Merda, hi ha regalims d'aigua per tot arreu. Deu anar despullat. Escolta, no aguantat... Com se parla, pares? No aguantat ni ha sortit, però de seguida te'l porto. No te'n vagis! Si tu no ho fas, algú té que pensar en el nostre fill! Avisa algú. Avisa algú.
tenen els millors? Com si fos el panxo? Les ulles estarien amb el puto. No podràs, m'ho vas dir tu. Mama, em portaré bé, no ho faci. Prometo, perdona. És el puto, mama. Perdona, perdona. Mama? Però fill meu, on eres? On t'has ficat? Aquí m'has ben espantat, eh? No tornis a fer això. Què dius? Parla més fort perquè no t'escolto. Digues. Vinga, d'acord, vés a la votació dels pares, eh? Però escolta'm una cosa, no ho tornis a fer mai més, d'acord? Vinga, tira. Calla i ajuda. Que se n'ha anat. Te n'has anat. Esclar, m'he anat per falsa alarma, no s'havia mogut al pic. Què volies fer? He baixat i no havia regalims d'aigua ni a baix ni al replà. I el tio saps on estava a la porta, pel plantat, allà. Que et trobes malament? Tenim pèrdues, supòs que són pèrdues. No, para! Les grates per les mares. Te n'has anat per no anar cercant-lo. A mi sóc veig. Jo també m'imagino que el veig en nen, però sé que no hi és. I tu també ho saps. Això ho saps? No em toquis! Però per què no vols dir que saps? Hòstia, a mi sóc veig. No, tu em diré que n'entres. No, no puc! No puc deixar el nen sol! Deixem aquest joc, no de la manera que havíem pensat, tu per un cantó i jo per l'altre. Ni tu estàs contenta ni jo estic content, però s'ha espanyat. Sí, s'ha espanyat. No m'ho diràs on aniràs tu, no hi ha una manera. Que? Et trasllades aquí demà. Tindràs sempre la vista al balcó per on va caure el meu fill i el teu fill. Almenys sabràs on som si en necessites. Si en necessito? Si en necessito. Sí, el que jo necessit ja no ho tindré. Calla i vés-te'n. Calla? Calla? No, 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 no penso callar, però tranquil·la, que tampoc no parlarem del nen. Vull parlar de l'altra criatura que havia de néixer, del meu segon fill i que no naixerà. Em sento responsable, saps? Però és que l'altre, el nen... Ja surt, el nen. No vols parlar del nen, però ja ha perdut. Ho veus? Això m'acorda. No, no ho deixava. Escolta, escolta, t'ho diré directe. T'ho diré sense ombra de ressentiment, sense ni una espurna d'ironia, sense cap mena de ràbia. I després recordo que t'ho he dit. D'això no n'ets responsable. D'una altra cosa no ho sé, pot ser tampoc, però d'això no n'ets responsable. Gràcies. Gràcies. Però no em serveix. Ja et servirà. No, no em serveix. Perdona, el nen m'està esperant. Que deuen ser les 13 de la nit, no? No, això no és cap conte! Escolta, almenys en part, la
Va, va ser net. El nen se n'havia anat del pis, o jo ho creia. El dia d'alba, com vam arribar a temps, ni per l'accident, però ara l'accident podria tornar a produir-se, que no ho entens, m'escoltes? Em vaig deixar sola amb les maleïdes pèrdues, d'acord, sí, però havia de fer alguna cosa amb el nen. I el vaig deixar amb els nostres veïns. Els què? Amb els nostres veïns. No el vares deixar a ningú. Vares desaparèixer una estona i no vares deixar res a ningú. I jo vaig quedar aquí, tota sola, les maleïdes pèrdues. D'acord, tens raó, perdona, però després de deixar el nen amb els veïns, vaig tornar i vam anar a l'hospital ràpidament, si vaig córrer com un boig! Què havia de fer? Deixar el nen sol aquí, espantat? No volia que se li acudís fugir, perquè mentius, entenia per fer-ho, eh? Els mateixos motius que ara el fan fugir a ell i també a mi. Havíem d'anar a viure un lloc que havia de ser bo. I ara... ja no ho sé si ho serà. Però els dies pararem. El nen i jo, tots dos. El nen va morir. I això deu ser una història de por. Encara ho creus, això? Que això és una història de por. No, que el nen va morir! Vols tancar el balcó? Jo no m'atreveixo. Sí, ja deu ser hora de partir. L'última maleta al rebador. Només em falta travessar el carrer. I a tu? Què et falta a tu? Res. Tot. On figura que és el nen? A l'altre pis, esperant. Al carrer. Al carrer, tot sol. No, no és al carrer. I de com queda? Ets aquí. On, aquí? Aquí, al pis. I de no me n'havia donat. L'he fet entrar i t'està esperant. Però on m'està esperant? Al rebador. Tanta estona? Sí, tanta estona. Té l'aeròlit. L'aeròlit? Sí, l'aeròlit i un joc de marxaners per distreure's mentre jo estic aquí amb tu, jo què sé. Esclar. Escolta'm, he decidit... Més decisions. Sí, i no em diguis que no. He decidit que entri a veure. Però per fer que... Entrarà, et dirà adéu i tu vas al que trobis, jo què sé. Quina bogeria? La teva o la meva bogeria? Una vegada més. Una! No em diguis que no t'agradaria veure'l. Sí, m'agradaria. Sí, m'agradaria, fill de puta. Només aquesta vegada, no t'emprenyarem més. No. El meu fill no tornarà a emprenyar-me. No pot. D'acord. Però no, no ploris. Eh? Sí, plorant. Fes-ho per ell, fes-ho pel nen. No tinc clínex ni mocador. Ara, com sempre. Tens la mà freda. Anyet. Ja està. Sí, suposo que no s'adonarà que has plorat, sobretot si li fas bona cara, eh? Bona cara. Sí, fes-ho per ell. Que tingui un bon record de la seva mare. Un record meravellós. No enredis més. Fes el que hagis de fer. Fes-lo passar. Sí, m'ho ha demanat. Sí. Està una mica malalt. Diu que estàs malalta, però que no em té por. Que no em té por? No. Jo en el seu lloc entendré. Doncs és curiós, aquests dies hem estat parlant i diu això, diu que no em té por. I a tu? No, a mi tampoc no m'entén, li vaig preguntar. Li dic que passi. Fill! Entra, fill! La mare t'espera, vine. Passa. Fill, vine.
ara per què t'has girat? El teu fill és aquí. Fill, digue-li alguna cosa a la mare. Gira't i mira'l. Gira't i mira'l, per l'amor de Déu! Ja està! El veus? Albert, reconeix que el veus? Sí. Perfectament. Adéu, fill. Què t'agradaria que et digués? Què he de dir? Facis gaire mal al pare. I endú-te. Endú-te. Anem? Anem. La mare ens mandarà a viure un altre dia, d'acord? Un altre dia? Adéu. Adéu. Però per què repeteixen les coses, Duerbert? Sempre estarem junts.